Ningú ho diria, però no fa massa temps, ací mateix hi havia un gran palau que va causar admiració a la seva època i que va ser un dels precursors de l'arquitectura renaixentista valenciana. Quan l'any 1449, Alfons el Magnànim va concedir el títol de Comte d'Oliva a Francesc Gelabert de Centelles pels seus mèrits a la Guerra de Nàpols, aquest s'instal·la a Oliva i comença la construcció d'un castell-palau sobre un castell previ, construït pels Carròs, antics governants del Rebollet, un senyoriu que comprenia la part meridional del que avui anomenem la Safor. 60 anys després, va arribar al seu màxim esplendor amb les reformes fetes pel seu fill Serafí, aristòcrata molt cult i refinat que fou molt influent a la política valenciana de l'època. El Palau de Centelles estava situat al que avui es coneix com a carrer Palau i ocupava gran part de l'espai entre el carrer de la Comare i el carrer de l'Aula. El lloc era perfecte per construir-hi un palau. A més de tindre unes vistes impressionants, era un enclavament defensiu estratègic ideal, ja que es podia veure tot el litoral des de Dénia fins a Cullera, i això permetia comunicar-se amb els seus castells per mitjà de foc o fum en cas d'un atac. A més de ser l'habitatge del comte, aquest castell-palau tenia una funció defensiva. Per això estava envoltat per als murs defensius, amb torres als quatre cantons i un fos, dels quals encara se'n conserva una part. L'accés al palau es feia per un pont llevadís que donava al pati d'armes, on, segons algunes descripcions antigues, podien formar un centenar de soldats. A l'altra banda del pati trobem el portalet, un arc de mig punt que probablement fora l'entrada a l'antic castell. Travessant-lo, arribaríem a un passadís cobert de vigues i cabirons medievals, des d'on s'accedia a mà dreta a un entresol amb cambres i a les cavallerisses del comte a mà esquerra. Continuant cap endavant, arribaríem al pati central, que era l'espai distribuïdor dels accessos a totes les zones del palau. Alçant la vista, observaríem el canvi d'estil introduït per Serafí i representat per 18 columnes de marbre blanc importades d'Itàlia, que decoraven la galeria central de la planta noble. La resta de la planta baixa es distribuïa en patis que donaven accés a dependències de servei o militars, com cuines, magatzems, quadres, etc. Pujant per l'escala gòtica, al replanell de dalt, trobem dues magnífiques portes bessones, molt semblants a les que encara es poden veure al pati del Palau de la Generalitat Valenciana. La porta de la dreta donava un despatxet, i la de l'esquerra donava una estança anomenada la Sala Serafina. Aquesta gran sala rectangular tenia la funció d'antesala als estudis daurats, la part més noble i luxosa del palau. Mentre esperaven ací, els visitants podien gaudir de les magnífiques vistes per les finestres coronelles o de la decoració de la sala, dedicada a Serafí i els seus triomfs. Al fons de la sala trobem tres portes. A l'esquerra, una porta senzilla amb arc de mig punt que dona a la galeria central. A la dreta, la porta dels Grifons. Si visitem el comte per assumptes de tipus pràctic, la travessaríem fins a una galeria amb accés directe a la sala de l'aparador, on el comte atenia els seus afers. En cas que es tractés d'una visita formal, passaríem per la porta de les Volutes a la sala centellada. Aquesta sala s'anomenava així per l'impressionant enteixinat de cassetons de fusta amb llistons daurats que tenia com a sostre. Aquest forjat representava la losanga heràldica de Centelles. Aquests rombes eren tan propis per a ells que anomenaven centellar un moble o alguna cosa
el fet de marcar-lo amb l'heràldica senyorial. Aquesta era una estança noble, dedicada a recepcions de visitants il·lustres, festes, balls i actes solemnes. Per alguna raó, el comte Serafí va decidir que per arribar a la sala de l'aparador, el visitant hi haguera de recórrer cerimonialment i en espiral un seguit de cambres decorades de forma admirable, la quadra de les Glorietes. Aquests estudis s'anomenaven així perquè simulaven un recorregut per un jardí amb glorietes, equivalent al del Somni de Polífil, una novel·la molt de moda a l'època. La primera de les glorietes era una capella, l'oratori del comte, on Serafí oïa missa als matins, en presència de seus criats i servidors. En aquesta sala, que era la més gran de les cinc glorietes, es podia observar la primera mostra a terres valencianes d'una volta de canó d'inspiració clàssica, formada per plaques quadrades de guix profusament decorades. Presidia la capella un retaule en forma de tríptic, amb una talla de la Mare de Déu amb el xiquet al braç, possiblement molt similar a la que avui es pot observar a l'església de Santa Maria d'Oliva. La següent era la sala de les fruites, amb el sostre decorat amb profusió de garlandes vegetals i fruites, en concret magranes obertes, simbolitzant el triomf de Ferran el Catòlic a la conquesta de Granada, en la qual participà activament Serafí junt amb altres nobles valencians. Aquesta sala era el menjador d'estiu dels comtes, ja que no rebia mai directament la llum del sol i era la més fresca. La tercera glorieta era l'estudi del marsapà, tot pintat amb figures i flors. Possiblement era una mena de saleta per a rebre i complimentar convidats, on els donaria a tastar l'especialitat dolça local, els confits de marsapà, fruites confitades amb sucre refinat a l'enginy comtal. Aquests dolços es guardarien al marsapà, que donava nom a la sala. Un moble format per una ornamentada capsa amb calaixets de fusta policromada i daurada, molt apreciats a l'època. La següent era una sala quadrada de sostre pla. Estava decorada esplendorosament amb motius vegetals i canelobres. És probable que aquesta saleta fresca, il·luminada per dues finestres coronelles, fora freqüentada per la comtessa i les seues dones de companyia. D'aquesta es passava a la cinquena glorieta. Aquest estudi estava cobert per una volta estelada i entre els seus nervis emergien baixos relleus d'herois de l'antiguitat. Devia ser una sala profusament decorada, tant al sostre com a les parets, però es va emblanquinar abans que poguera ser documentada. La porta de les nimfes de l'Himeneu acomiadava el recorregut per les cinc glorietes i donava accés a la sala de l'aparador. Aquesta sala, també anomenada sala d'armes, era la més gran i destacada de tot el palau. El sostre era pla i articulat per 8 resistents bigues de fusta de pi. La decoració del sostre estava inspirada en el Somni de Polífil i estava carregada de simbologia. Tot just davall del sostre discorria un destacat fris perimetral, on es representava l'avanç d'un exèrcit. Nobles a cavall, infanteria, ballesters, artilleria. Sembla que plasmaven la primera gran gesta militar del comte, la seva participació en el setge de Màlaga el 1487 al servei de Ferran el Catòlic, acompanyat d'altres importants nobles valencians. Les parets estaven decorades austerament, però el fet que a les fotos que es conserven es vegin uns ganxos just baix del fris sembla indicar que estaven cobertes de tapissos. Aquesta sala, a més de ser el lloc on el comte rebia les visites i atenia els seus assumptes, era també l'escenari dels banquets més luxosos. Eixint de la sala per la porta oposada, arribem a una galeria coberta des de la qual s'accedia a la Torre del Mirador. Aquesta galeria estava formada per voltes assentades sobre columnes helicoidals de marbre blanc. Continuant per la galeria, tornem a la sala Serafina i d'ací a la galeria central. Al davant tindríem els accessos a la comptadoria comtal i els estudis blancs,
on estaven les cambres de descans dels comtes i familiars. Continuant per la galeria, arribaríem al gran menjador i un poc més enllà, a unes escales que arribaven als patis, magatzems i les zones més funcionals del palau. Amb la definitiva integració del comtat d'Oliva en els estats dels Borja el 1596, comença un llarg procés de decadència que culminaria amb la seua quasi total desaparició al segle XX. Durant aquests tres segles, les diferents estances del palau anaren canviant d'ús segons les necessitats del moment. Quan l'últim duc Borja va morir sense descendència el 1740, el ducat va passar per diverses mans, fins que el 1771 va passar a incorporar-se a l'enorme patrimoni de la Casa Ducal dels Osuna. Al llarg d'aquells anys, l'edifici sofrí innumerables modificacions poc respectuoses amb el valor artístic i arquitectònic del palau, que, junt amb les inclemències del temps i la manca d'un manteniment adequat, feren que la degradació s'obrira pas. El 1870, la Casa dels Osuna, ofegada pels deutes, va vendre el palau a uns comerciants de taronges locals, que obriren un carrer pel mig, desfent l'escala i la torre de l'homenatge, la més alta i antiga del palau. Al nou carrer, construïren cases, formant l'actual carrer Palau, al fons del qual s'observaven encara les restes de la columnata i el gran portal sobre el que quedaven les restes dels estudis daurats, que en aquella època foren des de casino a seu d'una societat catòlica. El 1917, Egil Fischer, un arquitecte danès molt aficionat a col·leccionar antiguitats, segons ell, lamentant la destrucció del patrimoni artístic mediterrani, el compra amb la intenció de desmantellar-lo i traslladar-lo a Copenhague per a construir-se una casa que fora també Museu d'Art Espanyol. Ajudat per Wilhelm Lauritzen, un brillant estudiant d'arquitectura, realitzà una exhaustiva documentació de les restes del palau per a la seva posterior reconstrucció. D'aquesta actuació resultaren dos àlbums de fotografies, 117 plànols i diversos quaderns de notes que han suposat una informació inestimable per a investigadors posteriors. Al quedar protegit el 1920, s'obliga Fischer a parar l'espoli i deixar en caixes correctament conservades totes les peces que ja estaven llestes per a viatjar a Dinamarca. Paradoxalment, les peces que s'endugué a Dinamarca es conserven encara en gran part, mentre que les que la protecció oficial evità que s'endugués es perderen a les dècades de 1930 i 1940 durant la Guerra Civil i la postguerra. La nit del 10 de gener de 1932 s'enfonsà la quadra dels Estudis Blancs. 10 anys després fou declarat en ruïna i finalment, en 1947, un temporal de pluja va acabar d'enfonsar les restes que quedaven. Durant els anys posteriors, van anar construint-se cases, aprofitant fonaments i altres deixalles, fins que pràcticament no queda res del palau a la vista. Actualment, moltes d'aquestes cases han estat desocupades, i això permet que a poc vagin recuperant-se les deixalles integrades en elles, per a que el palau de Centelles d'Oliva torni a veure la llum.